Els perfils que evidentment han d'estar al rodatge són els actors, que estan davant de càmera, és bàsicament el que és imprescindible. Evidentment ha d'haver-hi tot el personal tècnic, però es pot minimitzar bastant. I després hi ha gent que pot treballar directament en remot en cas de necessitat, com poden ser els directors, els productors i fins i tot gent que ha d'estar al set obligatòriament, com és maquillatge, vestuari, decoració. Els hem pogut allunyar del set fent, per exemple, streaming iPhones i iPads a la xarxa local al propi rodatge i enviar en remot a gent que ja no té la necessitat d'estar dins perquè ho pot veure des de qualsevol lloc del món. Ovide Smart és la divisió d'I+D d'Ovide. Ovide és una empresa de lloguer de material de càmera i el 2013 vam decidir que buscàvem un equip de videoassistència i no existia exactament el que buscàvem. Ho vam fer per nosaltres per lloguer, llavors la gent es va començar a interessar i vam decidir passar-ho a un producte de venda i ara és un producte que es ven a tot el món, es fa servir a moltíssimes produccions a nivell mundial i ja et dic, pot fer tant el playback com previsualització al set, com efectes especials, com metadata, pot agafar les dades de tot el rodatge, passar-les a Postpo, fer l'streaming perquè ho puguis veure des de qualsevol lloc del món o directament al rodatge que tothom pugui portar el seu mòbil o la seva tablet i estar veient en directe o fer els seus playbacks independents de, ostres, vull veure què va passar la setmana passada i ho veig sense haver de molestar ningú tirant del sistema que està muntat per fer el playback habitual. Nosaltres, tot i creiem que això està una mica estabilitzat, seguim investigant, evidentment, però realment al final necessites veure com l'usuari ho fa servir per veure realment on va això. És molt important i ho vam tenir clar des del principi la seguretat, perquè estem parlant de projectes que si s'escapen imatges en algun moment és gravíssim. Llavors una de les parts que estem treballant contínuament sempre és la seguretat per estar tan segurs com puguem de que és una cosa que no pugui interceptar ningú ni penjar-la a internet abans que sigui l'hora.